capes a capes i per tant les imatges són gent, són amics, jo he fet una foto amb una expressió concreta, com es va fer car, i té com a s'estudia les fosques amb un iPad, i vaig mirant, i vaig fent, i clar, he d'anar molt alerta, de no equivocar-me i més, però bueno, jo tinc un poc en so blanc també, perquè tot el que és blanc ara després és negre, no? Sí, és el poderó, apagant-ho, el seu mòbil cadascú amb una expressió diferent, no? Aquesta està molt enfadada, sense ira. Hasta quan esteu així? Només avui, aquesta exposició, aquesta part. La resta de la sala està fins més tard, fins més dia. Aquesta està menjant el mòbil, aquesta està luxúria, està mirant pornografia. I bueno, tots ells són amics, familiars, que els he fet com una foto i a partir de la foto després he fet el dibuix. I la música que acompanya també. Sí. És un amic compositor